Bé, escolteu, jo primer de tot us he de dir que estic molt content de poder acompanyar-vos, de poder-vos fer una estona de companyia amb un motiu que sempre és important, perquè, com deia abans, sembla que ha estat l'Antoni Casanovas, això de fer 50 anys no passa sempre. I per tant, l'enhorabona i moltes felicitats per aquest bonic aniversari de la denominació d'origen 50 anys després d'haver estat creada, com hem vist en el vídeo, en aquells llunyans ja any 1960. El que passa que un aniversari sempre es pot veure com un punt, diguem-ne, de culminació o com un punt simplement de trànsit o d'arrencada, fins i tot. I jo crec que, tal com ha anat l'evolució del Penedès i de la denominació d'origen concretament en aquests darrers 50 anys, podem dir, i ho podem dir amb molt de goig a més, i amb molta esperança i amb molta confiança, podem dir que aquest no és un punt de culminació, que aquest és un punt, diguem-ne, és un aniversari que el que sobretot serveix és per fer un punt d'aturada, si voleu, però sobretot per mirar endavant. Per mirar endavant i, com s'ha dit abans, per plantejar-se noves fites i per plantejar-se nous objectius.